Molt bones, què tal? Benvinguts a un nou vídeo. Aquest vídeo és diferent dels que he fet fins ara perquè es basa en un directe que vaig fer al meu canal de Twitch. És un canal per fer vídeos en directe, online, streaming. Em vaig estrenar amb una idea que vaig tenir, que vaig posar a través de Twitter i la gent va votar, que era, doncs, com fer una cançó. I explico en aquell directe com faig una cançó de zero. Va ser molt interessant, la gent va portar les seves idees, preguntes, i de tot això n'ha sortit aquesta cançó que ara escoltarem. Això sí, abans d'escoltar-la, dir-vos dues coses. Primera, subscriviu-vos al canal, feu like, feu clic a la campaneta i totes aquestes coses perquè així m'ajuden a seguir endavant, i també us demano, sisplau, que si us agraden els meus vídeos us subscriviu a l'aixeta. L'aixeta.cat és un espai de micromecenatge on ajudareu a que la gent que fem contingut en català ho puguem seguir fent perquè és molt difícil, ja que no té masses visites. Si creieu que el que faig val la pena, doncs entreu a l'aixeta.cat, descobriu que hi ha molts avantatges i moltes coses molt xules. Per tant, ara sí, comencem com fer una cançó. El canal d'en CC. De qui? D'en CC. El primer de tot que s'ha de tenir clar abans de fer una cançó és tenir clar si un té coses a dir o no. Si tu tens coses a dir, doncs és molt més fàcil fer una cançó. L'altre tema és que te l'encarreguin, però això ja és tirar d'ofici, forçar-te a composar. Si té lletra o no, perquè si té lletra, doncs segurament això ens condicionarà tota la composició. Si no té lletra, segurament estarem fent una música al servei d'unes imatges, potser d'una sintonia de ràdio, un fons d'una sala d'espera, música per videojocs, jo què sé. Sigui com sigui, en el nostre cas teníem una lletra i vam buscar a l'atzar. En directe vaig entrar a Google i vaig posar Jacint Verdaguer i vam agafar una de les seves primeres poesies que vaig trobar. Llavors vam llegir la lletra i vam descobrir que era una cançó d'amor, però que no era una cançó d'amor melancòlica ni era una cançó d'amor trista, sinó que era més aviat joiosa, alegre. Això, per tant, ens donava dues coses més a tenir en compte quan s'ha de fer una cançó. Una és la seva finalitat, és a dir, ara que volem explicar això, a qui volem arribar, a qui ens volem dirigir, és introspectiu, és perquè la gent balli, quina finalitat té aquesta cançó, i això també, en funció de la lletra i del seu sentit, ens definia quin estil tindria. Nosaltres en el directe vam decidir que seria una cançó pop i fins i tot vam fer broma de que seria una cançó tipus OT. Ara que estan fent OT vam dir, doncs anem a fer una cançó tipus OT, ballable, però alhora que sigui d'amor, és a dir, no és un xumpa-xumpa, i això ens va portar ja a escollir coses de la cançó. Com que era una cançó d'amor però no era trista ni melancòlica, vam usar una tonalitat major, però alhora un ritme una mica més lent, un ritme una mica més a mig temps, que no fos un... Com que la nostra finalitat, en aquest cas, era que fos una cançó de pop-i tipus OT, vam decidir agafar els acords típics. Do, sol, la menor, fa, 1, 5, 6, en menor, quart grau. Un cop tens això decidit, has de fer la melodia. Hi ha molta gent que el que fa és al revés. Agafa la lletra i comença a improvisar una melodia. Normalment aquesta gent no en sap molt de música, llavors li venen melodies i demana a algú que li busqui els acords d'aquella melodia o intenta buscar el que ha fet, que després les cançons totes són bastant iguals, perquè tendeixes a fer els mateixos acords. En el nostre cas, amb aquests acords do, sol, la menor, fa, vam buscar notes que estiguessin dins dels acords per fer la melodia. És senzilla i molt reconeixible. Vam agafar el poema de Jacint Verdaguer i el vam redistribuir en estrofes que ens anessin bé. Vam convertir la primera estrofa en la tornada i, en canvi, la segona part la vam dividir en dos i vam fer estrofa i pretornada o estrofa 2. Un cop ja teníem la melodia de la primera estrofa, vam decidir si a la pretornada, és a dir, aquella estrofa que va abans de la tornada, repetíem el mateix, que això el pop ho sol fer. Nosaltres el que vam decidir és que la pretornada, és a dir, la segona estrofa, fos diferent a la primera, però no tan diferent. Simplement el que vam fer és canviar els acords d'ordre. Vam fer la menor, fa, do, sol, és a dir, 6, 4, 1, 5, ho vam canviar d'ordre. Això ens va fer que canviéssim també la melodia, lleugerament. Ens donava un petit subidon en aquesta segona estrofa i ens conduïa cap a la tornada. A la tornada què vam fer? Doncs vam fer un recurs diferent. Vam matxacar molt la tonalitat amb quart grau, primer grau, quart grau, primer grau. Això és filosofia. Quan tu et menges molt un gelat, acabes tip. Llavors, o canvies el gelat o li poses nata, no? Doncs el que vam fer és, jo et vaig donar molt gelat, és a dir, fer 4, 1, 4, 1, que pesat. I llavors aquí, pum, una alteració, un re major, trenca amb la tonalitat, és la dominant de la dominant de la nostra fonamental, és a dir, re, sol, do, el fem major, però de seguida el fem menor, que queda dins de la tonalitat de do, és a dir, seria el segon grau, per caure a la dominant de sol, fer un petit amago, sol, do, sol, i tornar cap a casa. Un cop ja teníem la melodia, el ritme i la música i les estrofes, ens faltava fer l'arranjament, que és l'única part que no es va veure en el nostre vídeo del directe, perquè és la que ja he gravat. Us explico com ho he fet. Molt senzill, una formació de rock pop. Hi ha dues guitarres, una elèctrica, una acústica, un teclat amb una sonoritat bastant ochentera, i també he posat una bateria que és molt, molt ochentera, amb un so bastant, amb una caixa amb una mica reverb, sonaven les caixes dels 80. He copiat una mica l'estil de les cançons d'ara, el teclat fa com un obstinat, i llavors la gràcia és
que l'harmonia es modifica una mica gràcies a l'arranjament. En aquest sentit, hi ha tota l'estona aguanto un do, cosa que ens converteix una mica, ens canvia una mica els acords, i després faig al revés. A la segona estrofa, després de l'estribillo, repeteixo la lletra 2 vegades, el que se sent és els acords nets a dalt, però el baix manté un do, ens canvia també la sonoritat de l'harmonia, tot i que és la mateixa, simplement que el baix fa un pedal. Res, espero que us agradi molt i que la gaudiu. Així ha quedat la cançó que vam composar entre tots a Twitch. Som-hi! Oh yeah! Si giro los ulls al cel, la comparo amb les estrelles, boniques són les que ho vi, més totes la senyoreja, com l'ullira els galdirons, com la veta les ginestes, elles duraran 1000 anys, la mi amor és eterna. Vindrà l'estiu i l'hivern, no se'n veurà cap en terra, sinó la del meu amor, que de totes és la reina. Si giro los ulls al cel, la comparo amb les estrelles, boniques són les que ho vi, més totes la senyoreja, com l'ullira els galdirons, com la veta les ginestes, elles duraran 1000 anys, la mi amor és eterna. Vindrà l'estiu i l'hivern, no se'n veurà cap en terra, sinó la del meu amor, que de totes és la reina. Doncs res, espero que us hagi agradat, que l'hagueu gaudit. Jo m'ho vaig passar molt bé fent-la. Si creieu que val la pena que segueixi fent coses d'aquest tipus, també musicals, al canal de YouTube, feu molts likes o deixeu el vostre comentari. I res, ens veiem a la pròxima. Moltes gràcies. Adéu.